Sí, gràcies, presidenta. Bona tarda, diputats, diputades, consellera. Bé, jo no sóc mare, i molt menys de fills adolescents o joves, però estic segura que els que aquí són pares o els pares que ens estiguin veient estaran d'acord amb el que diré. Si algun dia sóc mare, m'agradaria poder-li dir als meus fills el que els meus pares em van dir a mi, que podria ser a la vida allò que jo volgués ser. Però clar, francament, amb les dades de la darrera enquesta de població a la mà, sembla bastant difícil que això pugui ser possible si no fem res al respecte. Miren, si sóc mare, m'agradaria dir-li als meus fills que tindran les mateixes oportunitats que la resta, que podran dominar a la perfecció el català, el castellà i l'anglès, tot i potser no anar a classes particulars o a escoles privades. Saben vostès que l'Escola Oficial d'Idiomes a Catalunya és de les més cares d'Espanya? És això el que volem pels nostres fills? És així com volem fomentar la igualtat d'oportunitats? Bé, nosaltres per descomptat ja els asseguro que no és el nostre model i que per això nosaltres apostem per un model educatiu trilingüe. Mire, si algun dia sóc mare, voldré també aconsellar-los i acompanyar-los en una decisió tan important en la vida com és allò de què vols ser quan siguis gran. Una decisió que ha de ser presa amb criteris de vocació, òbviament, però també amb criteris pragmàtics que sorgeixen del coneixement real del mercat de treball. És per això que nosaltres proposem que s'inclogui en el darrer curs de l'ESO una matèria específica dirigida a orientar els alumnes en relació als itineraris postobligatoris existents. Una matèria que ha de comptar amb el recolzament de la comunitat educativa, les empreses, les cambres de comerç, les entitats locals i, en definitiva, tots aquells agents que envolten a l'entorn del jove i del mercat laboral, per tal que puguin tenir la informació necessària per triar què volen ser en un futur. Mirin, si sóc mare, els hi voldré dir que podran anar a la universitat, una universitat pública i de qualitat, i no com ara, perquè recordem que estudiar a Catalunya costa 3 vegades més que altres comunitats autònomes, com per exemple Galícia o Extremadura, i ja no parlem de la qualitat, perquè estem molt lluny d'estar ben situats en qualsevol dels rànquings mundials. Si sóc mare, també m'agradaria dir-los que si no volen anar a la universitat, tenen altres opcions, bones opcions, com per exemple la FP dual. Hem de potenciar la formació professional dual perquè sabem que és un model d'èxit que ja està funcionant en altres països d'Europa perquè aconseguim formar professionals amb experiència laboral i que fins i tot després podran consolidar aquesta feina en aquest lloc de treball on han estat cursant aquestes pràctiques. És a dir, hem d'ajustar la demanda laboral a l'oferta. No pot ser que la universitat sigui una fàbrica de produir graduats que després el mercat laboral no pot absorbir i que, per altra banda, tinguem empreses que hagin d'anar fora a buscar determinats perfils professionals perquè aquí no els troben. És evident que hi ha alguna cosa que estem fent malament. Mirin, si algun dia sóc mare, voldré dir als meus fills que si s'esforcen i treballen tindran oportunitats, bones oportunitats, no les d'ara. Tenim un 32,2% d'atur entre els joves de 16 a 24 anys, on més de la meitat dels contractes que s'assignen amb els joves són contractes temporals, són contractes brossa. És la primera vegada que traspassem aquest llindar del 50%. 3 vegades més contractes brossa, contractes temporals, que la resta de la població. I, sisplau, que ningú digui que això als joves ja els està bé, com vam sentir aquí amb el darrer ple, perquè fins i tot el propi informe de l'Observatori Català de la Joventut diu que aquesta afirmació no és certa. Mire, si sóc mare, em nego a treure'ls la il·lusió, perquè precisament l'adolescència és aquella etapa de la vida on tot és possible, però per això cal que revertim la situació actual. Cal que aprofitem més els recursos que venen d'Europa a través de la garantia juvenil. No pot ser que només 20.000 joves obtinguin feina amb aquest programa quan tenim a 150.000 joves parats a Catalunya. Cal que hi hagi més correlació entre els itineraris postobligatoris i la realitat del mercat de treball. No pot ser que un de cada 3 joves amb el nivell formatiu estigui en llocs de treball que requereixen menys formació. Necessitem implantar d'una vegada per totes la finestreta única empresarial. Hem d'ajudar aquells joves que tenen projectes. No els hem de posar traves, sinó encoratjar-los i ajudar-los. Cal que els protegim i enfortim també l'actuació de la Inspecció de Treball per acabar amb la precarietat laboral que afecta especialment els joves. Tot això és el que nosaltres demanem avui amb aquesta moció, perquè nosaltres, els ciutadans, no ens conformem amb dir que ja s'està fent tot o amb les dades que tenim, perquè jo no voldria que els meus fills formessin part d'una generació perduda, i estic segura que vostès tampoc ho volen. Els nostres joves s'han esforçat i han fet els deures, i ara ens toca fer-los a nosaltres per aprovar aquelles assignatures que fa anys que anem arrossegant i pujar nota a la resta. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyora Roldán.